Sigueu benvinguts a la cursa, que és molt més que una cursa. És les 24 hores internacionals de resistència en ciclomotors de la Vall del Tena. Les autoritats marxen, tenim 30 segons abans per aquesta cursa, per aquest gran premi Bernasfal, una retransmissió oferida per formularàpida.net en tecnologia, que comença en 4, 3, 2, 1... I comença, corren, ara mateix, Steel Levans, atenció, al pole position, la maledicció de pole position, mala sortida, malíssima sortida, en primera posició per Jaume Petriu, que segueix Hugo Cuesta, segona posició, tercera posició, increïble l'equip Motocronos, a la segona posició per fora, i atenció, el dorsal nou, i un tap, l'equip de l'aire, 67 de Motocronos, s'ha quedat quiet, atenció, el Barça per sobre, espectacular, quin primer revolt, mare de Déu, bons problemes de dorsal 16, de dorsal 42, quin pile-up que hem viscut, quines 24 hores, espectacular, Javier.